seria maco que fos així, que fos el primer gran referèndum de molts referèndums posteriors, no? Per anar decidint el país que volem. A mi el que em fa gràcia és que també sembla que s'estigui com sobredimensionant tot això del referèndum, no? Vull dir, perquè és un referèndum d'un tema molt concret, no? I molt, doncs, bueno, que incomoda molt, però crec que s'hauria de normalitzar bastant més el tema dels referèndums, no? De fet, altres països i altres llocs i altres territoris és molt més normal, no? Com més et pregunten, més t'informes, més t'interesses. Penso que seria com el que he dit abans, no? Una petita escola per anar entrant a la política, que diuen, si tu no la fas, te la fan, no? És com agafar-ho amb il·lusió, una nova cosa que neix, doncs nosaltres no és a qualsevol preu que ho volem, sinó que ens agradaria, això, aconseguir la independència, però a més d'unes maneres decidit des de la capa nostra, la capa civil, que volem decidir també sobre diferents coses.